Youtubers del Claret i avui us parlaré sobre Harry Potter i el llegat maleït. Aquesta història ha passat 19 anys després de la batalla de Hogwarts i recull la història de Harry Potter a l'epíleg de Harry Potter i les relíquies de la mort. Principalment la història passa perquè l'Albus Severus Potter, fill d'en Harry Potter, no li agrada ser fill d'aquest i és bastant rebel. Durant el seu primer any a Hogwarts, l'Albus coneix el fill del Draco Malfoy, l'Scorpius Malfoy, i es fan bastant amics. En Harry, junt amb els seus companys de Bruix i Justícia, troben un recorretemps i l'Albus i l'Scorpius l'agafen per intentar arreglar un dels errors que va cometre en Harry durant la seva infantesa. Malgrat ser una obra de teatre, és molt bon llibre perquè les acotacions estan en el moment exacte i jo crec que donen més informació de la que per fer una obra de teatre es necessita. I és com si fos més novel·lístic que una obra de teatre normal. I per això, tot i no ser una novel·la de Harry Potter i no està escrita per J.K. Rowling, sinó per Jack Thorne, doncs canvia bastant, però és molt bon llibre. I així està basat en una història de la J.K. Rowling i per tant també forma part d'aquest univers. D'aquí aquesta crítica i ens veiem la setmana que ve. Adéu!